Parlem ara de música, perquè aquest segon dissabte de juliol arriba carregat de concerts per a tots els gusts. Luis Fonsi, autor de Despacito, la cançó de l'estiu, Loquillo i l'eclèctic Joan Miquel Oliver són alguns dels artistes que podreu veure avui vespre. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito, deja que te diga cosas al oído. Les xifres de Despacito, el darrer èxit de Luis Fonsi, són aclaparadores. 2.400 milions de reproduccions a YouTube, número 1 a les llistes de Spotify a 17 països i la tercera cançó llatina dels darrers 50 anys, juntament amb La Bamba i Macarena, que ha assolit el número 1 a les llistes del mercat anglosaxó. Així arriba l'artista de Puerto Rico avui vespre a la plaça de Toros de Palma, on presentarà la gira Love and Dance Tour. Un altre que també té un bon grapat d'èxits que faran embogir el públic és Loquillo, que avui du fins a Vilafranca de Bonany el seu espectacle Salut i Rock and Roll, un concert on l'artista català repassarà molts dels èxits que ha anat acumulant des dels anys 80 i cobra el cicle en què també hi participaran Rosendo, Burning, La Guàrdia i Hombres G. Formacions de Posidònia en Escaragol. Qui també obre un nou festival és el mallorquí Joan Miquel Oliver, que a nit encata el cicle Estiu a Bellbou. Farà per presentar-hi el seu darrer treball, Atlantis, i l'acompanyaran Charlie Oliver i Jaume Manresa. La mitad del mundo está en el bar. Un altre dels protagonistes dels concerts d'estiu al Castell de Bellbé és el grup Dinamo, els qui avui podreu veure i escoltar la 12a edició del Morralla Shop Festival, que se celebrarà al moll de Cala Rajada amb la participació d'Extrés i també dels catalans, en Doctor Calypso. La noia.